Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda en aquest tercer vídeo, tercer capítol sobre la sèrie d'introducció als escacs que estem fent amb els companys de Ràdio Televisió Cardedeu. És també una sèrie que explica el mètode que estem seguint, el mètode d'ensenyament que estem seguint en el Club d'Escacs de Cardedeu. Molt bé. Avui tinc pensat parlar-vos sobre el primer dels dos moviments especials o complexes que té el joc dels escacs. És un moviment especial molt famós, el nom del qual us sonarà a tots i a totes, que és l'enroc. Els escacs tenen dos moviments especials, com deia, que d'alguna manera desafien els moviments simples de cadascuna de les peces d'escacs. Recordareu que en el primer capítol us parlava de que per poder seguir aquesta sèrie havíem de conèixer com a mínim els moviments simples dels escacs, de les peces d'escacs, és a dir, com es mou cadascuna de les peces d'escacs. Doncs bé, un cop hem après aquest tipus de moviments, un cop hem après el que és l'escac al rei i l'escac i mat, cosa que vam veure en el segon vídeo, podem aprendre el primer dels dos moviments especials que existeixen, moviments complexes. Com us he comentat, i veurem tot seguit, aprendrem a enrocar-nos. Anem a veure. L'enroc és un moviment que consisteix en, com veieu en el diagrama, acostar el nostre rei cap a una de les dues torres. És un moviment que, a diferència del que fa el rei normalment, que és només poder-se moure una casella, amb l'enroc, el rei, fixeu-vos que us he pintat les caselles de color verd, el rei es pot acostar no una, sinó dues caselles de cop cap a una de les torres, mireu, dues caselles de cop, o dues caselles de cop, i fixeu-vos el que li passarà a la torre, que està en una casella de color groc, passarà a l'altra banda del rei. Fixeu-vos, un, dos, pam, i la torre, que abans estava aquí, ha passat a l'altra banda, al costat del rei. L'enroc, enroc en català, enroque en castellano, o castle, castling, in English, consisteix en, fonamentalment, en protegir el rei, en posar-lo en una espècie, fixeu-vos, de castell, aquí amb la seva muralla de peons i amb una torre de vigilància. És un moviment fonamentalment de protecció, per ajudar a protegir la peça més important dels escacs, cosa que vam veure en el capítol anterior. Tornem-hi. Es pot fer acostant el rei dues caselles cap a una de les torres. Fixeu-vos, abans ho hem fet cap aquí, ara ho farem cap aquí. Mireu, una i dues, i la torre passarà a l'altra banda. Molt bé. Si l'enroc el pot fer el blanc, evidentment també el podrà fer el negre. Fixeu-vos, un, dos, i la torre passarà a l'altra banda. O un, dos, i la torre passarà a l'altra banda. Molt bé. Aquestes són és la norma fonamental per poder-nos per saber què és l'enroc, no? És la definició, perdó, fonamental de què és l'enroc. Hi ha una cosa que no us he dit, però que és òbvia. Fixeu-vos que per poder-nos enrocar aquestes caselles, si ens volem enrocar cap aquí, aquestes dues, i si ens volem enrocar cap allà, aquestes tres, han d'estar lliures, Hi ha d'haver aire, no hi ha d'haver cap peça, ni del propi color, ni del color enemic, en aquest cas. I aquesta seria la norma fonamental per poder-nos enrocar. Però la cosa es complica una mica més. Si ens volem enrocar, perdó, haurem de recordar quatre cosetes més. Mireu, la primera és: el rei que es vulgui enrocar no s'ha hagut de moure en tota la partida.
D'acord? És un rei que ha de restar en la seva casella de sortida. No s'hi val, per exemple, moure el rei, m'ho estic inventant, eh? M'invento una partida. Tornar a la casella d'origen i després voler-se enrocar. Això ja no serà possible. Si hem mogut aquest senyor, ja no ens podrem enrocar. El mateix passa amb la torre que desitgem enrocar-nos. Si, per exemple, torno enrere. Si, per exemple, aquesta senyora s'ha mogut, encara que després torni a la seva casella d'origen, aquest rei ja no es podrà enrocar amb aquesta torre. Afortunadament, però, si tot va bé, ho podrà fer amb aquesta altra. Això sí, eh? Però, recordem, si el rei s'ha mogut, no es podrà enrocar. Si la torre s'ha mogut, aquesta torre en qüestió queda inutilitzada per a poder-se enrocar. D'acord? Hem après dues normes més sobre l'enroc. Una que afecta el moviment del rei i l'altra que afecta el moviment de la torre. Però hi ha més coses. Mireu, ara ens inventarem una altra partida. És semblant a l'anterior, però fixeu-vos que hem afegit algunes peces més, eh? En aquest cas, el rei negre està aquí enrocat, la mar de feliç amb aquesta torre, i els hi toca moure a les negres. Fixeu-vos. Mouré aquest alfil. Fixeu-vos. He mogut l'alfil i utilitzant la seva força apunto el rei de caselles, i perdoneu-me, el rei de color blanc. Si vau veure el segon capítol d'aquesta sèrie, ja em sabreu dir que aquest rei està en escac. Molt bé. Tercera norma específica en relació a l'enroc. Un rei important que està apuntat, que està en escac, un rei infeliç, no es podrà enrocar. Sentint-ho molt per ell, aquest rei no podrà enrocar-se ni amb aquesta torre ni amb aquesta altra. Està en escac i això l'inhabilita, l'impossibilita per enrocar-se. D'acord? Recordeu que quan vam parlar de l'escac al rei, us vaig parlar de la possibilitat de o bé capturar la peça que apunta el rei, o bé posar un escut entre la peça que apunta el rei i el rei apuntat, i us vaig parlar també de moure el rei, però no us vaig parlar d'enrocar-vos, que és un moviment especial, un moviment complex. Per tant, un rei que està en escac no es pot enrocar. I ja per acabar, la quarta norma més específica, més dificileta, si voleu, per poder-nos enrocar. Sense comptar el que he dit al principi, que hi hagi espai, que hi hagi aire entre el nostre rei i les nostres torres. Molt bé, la quarta. Passem una altra partida. Mireu, recordeu que en el segon capítol vam parlar que el rei no podia ser capturat, però també vam parlar que obligatòriament el rei ha d'estar sempre en una casella segura, una casella on no hi hagi foc, una casella no apuntada, important, no apuntada per una peça d'un altre color. Si ens hi fixem una mica, imagineu-vos que jo no us hagués parlat de l'enroc, i volguéssiu moure aquest rei aquí. Les persones que han seguit aquesta sèrie de vídeos em dirien: "Ep, Eduard, aquesta jugada no és possible, perquè en aquesta casella, efectivament, hi ha foc, eh? L'alfil de caselles negres apunta a aquesta casella i no deixa que el rei s'hi pugui moure." I això és totalment cert. Però també és cert que aquest alfil, des d'aquí, fixeu-vos, apunta en aquesta casella. Aquesta casella és una de les dues per les quals el rei, quan s'enroca, fixeu-vos, transita, camina, es mou. Per tant, el rei
intentaria enrocar-se passant per una casella insegura. Això no és possible. Les caselles per on es mou el rei quan aquest es vol enrocar han de ser segures. Per tant, no podríem fer aquest enroc que us he explicat. Anem a veure si seria possible fer l'altre. Fixeu-vos en aquesta torre d'aquí. Aquesta torre li està dient al rei que aquesta casella per on vol passar a l'hora d'enrocar-se està minada, hi ha foc, no és segura. Per tant, el rei no podria enrocar-se ni cap aquí, ho faré en vermell, ni cap aquí, ni cap allà, ni amb aquesta torre ni amb aquesta, ja que aquestes peces negres li ho impedeixen. Anem a veure un altre exemple. En aquesta partida els hi toca moure a les negres i ens preguntem si es poden enrocar. Fixeu-vos en aquest cavall. Utilitzant la seva força, aquest cavall apunta, fixeu-vos, apunta aquí, apunta aquí, apunta aquí, apunta aquí, farem les fletxetes. Apunta aquí, apunta aquí. Però, atenció, també apunta aquí aquest cavall, utilitzant la seva força. Per tant, netejo una mica el tauler. Aquest rei, sentint-ho molt per ell, no es pot enrocar ni amb aquesta torre ni amb aquesta d'aquí. Per què? Perquè per fer-ho hauria de transitar, hauria de caminar per una casella insegura. D'acord? Doncs hem vist quines són les normes fonamentals per poder-se enrocar. Acabaré el vídeo fent-vos un parell de preguntes i la solució, en tot cas, la posaríem en el següent capítol de la sèrie, eh? I us ho deixo perquè us entretingueu a descobrir la veritat, eh? Del que ara us preguntaré. Mireu, en aquesta partida els hi toca moure les blanques i jo us pregunto si es poden enrocar. Us animo a que intenteu trobar la solució d'aquest petit enigma. Aquest seria el primer. Aquesta posició podeu pausar el vídeo, evidentment, el temps que vulgueu i intentar-ho resoldre. I després us en posaré una altra, també. És una posició, aquesta és una, i ara us en poso una que és una mica diferent, aquesta d'aquí. Per aquelles persones que tinguin menys experiència amb aquest disseny de peces, deixeu-me fer un petit repàs, eh? Aquí tenim el rei, les torres, els alfils, els peons i el cavall. D'acord? Molt bé. Doncs en aquesta posició els hi toca moure a les blanques i jo us pregunto si les blanques es poden enrocar. A veure si sou capaços i capaces de trobar la resposta correcta. Doncs us proposo deixar-ho per aquí avui. Hem après, insisteixo, el primer dels dos moviments complexes que existeixen en els escacs, eh? El segon el deixarem per més endavant. Espero que ho hagueu trobat útil i, com sempre, si teniu algun dubte o suggeriment, ens podeu escriure. Vinga, una abraçada a tothom. Adéu!